Bon dia a tots. Primer que tot, agrair-vos la presència en la presentació de lo que serà el Carnaval Summer Vinaròs 2014 i agrair la presència de la regidora Carla Miralles, que està aquí acompanyant-me. I bueno, ara passarem a detallar-vos lo que serà la festa de Carnaval d'agost, com se coneix popularment. Ja sabeu que l'any passat va haver un parón per causes, bueno, la financiació era escassa i no se va poder celebrar. Aquest any tornem, ho reemprenem, però d'una altra manera. Hem deixat de banda el desfile i tornem a fer una altra vegada Gala de Reines com se feia antes. Primer que res, vos presento el cartell d'aquest any. Està al revés, perdoneu. Està dissenyat per David Aguado. I des d'aquí vull agrair la col·laboració que sempre ens presta cada vegada que li ho demanem. Veureu que és un cartell molt de colorido, molt llamatiu i que representa molt bé el que és la festa de Carnaval a l'estiu. Us començaré a detallar-vos els actes, que seran, bueno, comencem el divendres, dia 1, a partir de les 9 de la nit hi ha el sopar a la fresca de les comparses en la participació de més de 1.500 persones al sopar. I a continuació farem una festa en DJs. Els DJs del divendres són Tomàs, de la comparsa Marxeta, Raulet, de la Totis d'un Got, i Àlex Ibarra, que Àlex Ibarra, com sabeu tots, és el DJ oficial de la Comissió de Carnaval de Vinaròs. I després ja passem a l'acte del dissabte, que és l'acte més important. Tenim la Gala de Reines. La Gala de Reines se farà al Passeig Foraforat, en la participació d'aproximadament 40 reines. Hi ha 33 de reines d'aquest any, en representació de totes les comparses, més a més reines del 2013 que també volen participar. I ens acompanyaran també, obrint l'acte, Smoovie Batucada. Després actuaran Locura i Gent Sana, que sempre participen, i hem d'agrair també la presència dels tres, d'Smoovie, de Gent Sana i de Locura, perquè sempre que demanem que participen en nosaltres estan disposats a col·laborar, sigui la fecha que sigui. I a continuació, després de la Gala de Reines, tornem a tindre una festa en DJs. Els DJs del dissabte seran Àlex Ibarra, Tomàs Grinyó, una altra vegada, de Marxeta, Rothschild, de No en volen cap, i Pau, del Quijote. Nosaltres sempre procurem que els DJs que ens animen les festes tinguin relació amb les comparses. És una manera també de donar a conèixer això, que les comparses s'involucren més i de donar a conèixer a la gent les festes i tot el que es poden trobar al Carnaval de Vinaròs. Pensem que la festa aquesta que se fa a l'agost és necessària per dues coses. Una, com a promoció del Carnaval, de lo que fem al febrer, i l'altre també és un atractiu de cara a la gent que ve a visitar-nos en aquestes fetges. És una cosa més que se fa a Vinaròs i també és promoció turística del nostre poble. Llavors, és una fetge que per nosaltres, el mes d'agost, hi ha molta gent de les comparses i nosaltres mateixa, que ens treballem i els altres ja estan de vacacions, però ens volquem i intentem que ens sortigui tot el millor possible per això, en benefici del poble de Vinaròs, en què hi havia una bona promoció i la gent sàpiga que, a més de vindre a disfrutar de sol i platja els mesos d'estiu, a l'hivern també podem vindre i conèixer alguna cosa més del nostre poble i de la nostra comarca. I en això us convidem a tots a que participeu amb nosaltres, que tot el món pot vindre. Se m'ha oblidat dir que per la Gala de Reines posem cadires a la venda. El preu de la cadira és molt simbòlic, són 2 euros per asiento, i esperem el divendres per almenys poder posar-les a la venda a l'oficina de turisme. I després el mateix dia al lloc que se fa la gala, allí hi haurà taquilla per poder-se comprar les cadires. I això, convidem a tots, torno a repetir, que vinguin, que participin en altres, que vegin l'espectacularitat dels trajes, dels dissenys de les reines i que després participin en altres en les dues festes que s'organitzen. I ara ja dono la paraula a Carla, que vos expliqui ja
Bueno, jo, molt bon dia i gràcies com sempre. Evidentment jo poc a dir, no? Simplement pues, agrair com sempre a el que la presidenta de la comissió organitzadora, a tots els membres de la comissió, pel treball, no? que se fa en estes fetges per a portar a terme el que és esta xicoteta mostra que sempre diem del carnaval. No és una rèplica exacta de tot el que tenim al mes de febrer, però jo crec que és una part important en quant a mostrar a la gent que ve o a la gent que ve a posta també a veure o a la gent que està veranejant aquí a la nostra ciutat o a pobles dels voltants, ensenyar-los no, lo que tenim a Vinaròs durant les fetges del nostre carnaval. Agrair també a totes les reines per participar, per tornar a traure aquests trajes que sabem que és costós de traure, de muntar, de retocar, perquè sempre després de les fetges de carnaval sempre hi ha alguna coseta que fer, però segur que ho fan en il·lusió, perquè bueno, no deixa de ser no, un altre dia per a mostrar i lluir eixa faena que han fet durant molt de temps, mostrar-la a tota la gent. Enguany en el format de les reines crec que també ha acertat, perquè bueno, és una manera no, de com ve dia mostrar tot este treball i totes aquestes bueno, fantàstiques obres d'art que se fan. I sobretot pues, bueno, animar no, a tota la gent a que vinguin, a que disfruten, tant a la gent de Vinaròs, que crec que no cal ni dir-li-ho, però a tota la gent que ens visita sí que vinguin, no, que s'apropen a estos dos dies, tant el divendres com el dissabte són dos dies que poden vindre a disfrutar de la nostra ciutat i de tot l'ambient de carnaval. I bueno, pues com sempre, no? Agrair una vegada més l'esforç que se fa per a portar a terme esta festa i bueno, pues, considerant no, tenim esta distinció del carnaval com a festa d'interès turístic autonòmic i més que merescuda i evidentment pues, bueno, estos dies festa esta xicoteta mostra d'esta festa nostra en estos dos xicotets dies, però bueno, com ve dia, agraïm-vos a tots la participació, esperem que ens faigui bon temps, que poguéssim disfrutar d'estos dos dies i animar a tots a que participin. Jo simplement pues, una vegada més agrair-los i si tenen alguna pregunta. Jo li volia preguntar a quin balanç fas d'estos anys del carnaval de la com a presidenta i si ja tens decidit si et presentaràs. Decidit que no me presentaré, això sí que t'ho puc confirmar ara mateix ja. Vull dir, jo porto a la comissió 4 anys ja, este que ve serà el que farà 5, perquè anteriorment vaig estar un any a la junta anterior i la veritat que han sigut anys molt durs, la crisi econòmica des de luego que ha sigut un impacte negatiu, de la qual bueno, més o menys han pogut sortir gràcies a l'aportació de tots, de comparses de l'esforç, sobretot de l'esforç humà de la gent que ha col·laborat amb nosaltres. Hem tingut, bueno, en principi va haver un any molt dur en problemes que vam tindre en l'Ajuntament, problemes econòmics per un costat, problemes en quant a facilitar... Bueno, se va complicar una miqueta lo que hasta entonces havia sigut una cosa que s'anava fent i punto, pues en qüestió de projectes, permisos i tot això se va anar complicant. Aquest any ha sigut més relajat, la veritat, tot s'ha de dir. Aquest any hem treballat d'una altra manera, se mos ha facilitat més les coses i hem estat més a gust treballant i bueno, esperem que l'any que ve, que sigui l'últim, ja sigui la bomba. Però la veritat que no, que són coses... Jo sempre dic que tot el món tindria que estar obligat a pertenèixer i a portar... a estar dins de la Junta d'algun lloc, bé, sigui el carnaval, el futbol, una ONG, d'on sigui, perquè són hores que se donen de faena, se lleven d'estar en la família i ho dones gratuïtament i en ganes, i perquè tens ganes, però que tindria que ser una miqueta obligatori per a tots, com antes era la mili, perquè tots sapiguéssim una miqueta... I sí, hi ha estat molt a gust i bé, però bueno, penso que nosaltres com a Junta ja hem complit. Aquest any esperem que tot vagi bé i despedir-nos i bé. I a continuació, gent nova i sàvia nova, que sempre va bé.
Després, bueno, antes d'acabar, sí que volia comentar una cosa que antes me l'he deixat. Durant la Gala de Reines també participaran actors de Beating Lights, com sempre, que és el que fa els visuals. I bueno, la veritat que també és un atractiu important que els visuals van acompanyats en música de Carles Santos, i Carles Santos no cal ni que explique qui és, vull dir, és un icono a nivell no només del poble, sinó mundial, el coneix tot el món. Entonces ja és una afegita al valor de lo que serà la Gala de Reines. I després comenta també que, bueno, ja vaig explicar una vegada que el Carnaval de Vinaròs té una pàgina web, que és www.carnavaldevinaros.org, i ara farà 3 mesos o així vam aconseguir comprar els dominis .es i .com, que no els teníem. Ara Sebastián Esteller, que és l'informàtic que tenim, també està treballant en la pàgina i ha obert una pàgina nova en exclusiva, que és per la festa del Summer Carnaval, a la festa d'estiu. A la pàgina aquesta vindran tots els actes, fotografies i tot això, la gent que prengui nota, i perquè la veritat que és una pàgina que ha quedat molt, molt bonica. I era el que volia comentar. Gràcies. Alguna pregunta més?